relativa a la venda de subsol per aparcament subterrani en hotel en Avinguda Jaume I, passeig del Fora Forat, a la mercantil Cisa Resorts SL. Se somet a aprovació la següent proposta, vendre el subsol per a la construcció d'aparcament subterrani en hotel en Avinguda Jaume I, passeig Fora del Forat, a la mercantil Cisa Resorts SL, conforme a alternativa 2 presentada per valor de 508.970 euros. Facultar l'alcalde per a la firma del document necessari amb aquesta finalitat. Algun comentari? Regidor, senyor Fontanet. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com ja hem dit, això és per a la venda del subsol per a aquest aparcament, en part per a l'hotel. Nosaltres sempre hem dit que hem estat en contra d'eixa venda del terreny de l'escorxador per a fer aquest hotel. Creiem que l'hotel hagués pogut anar en un altre lloc i aquest espai hagués pogut ser per a un centre cultural o altres infraestructures necessàries per a la nostra ciutat. Però bé, com també hem vist que la venda d'aquest subsol organitzarà tot el que és l'eixa zona verda i farà que la meitat d'eixa zona verda se pugui fer ampliació d'aquest aparcament, i hem vist que per a l'Ajuntament s'ha creat unes 34 places que quedaran per pàrquing públic, i sent a primera línia de mar, creiem que és positiu i que és bo per a